comunicació tindríem com dos eixos principals en els que treballem, ja fa molts anys que treballem en aquests temes, no? Un seria la mobilitat sostenible i l'altre seria pues, la millora dels espais naturals. Jo sóc Mila Meseguer i estic en l'associació Montita dels Sants. Aquesta associació es va fundar en l'any 2002 i jo vaig començar el 2005 perquè la persona que la fundadora, la motivadora, que era Roser Grau, se'n va tenir que anar a Igualada, que era el seu poble, i entonces va vindre a buscar-me a dir si jo volia. Diem-ho de Sales, va creure a la porta, diu, mira, sóc Roser Grau, de la Montita dels Sants. Dic, i m'ha dit, Baldo, que potser tu t'interessaria estar en la Montelleta. Dic, ah, doncs, vam fer-vos un cafè. Vam fer un cafè i res, 20 anys. Soc Carmen Castells i soc membre de l'associació Montelleta dels Sants doncs, des de farà uns 10 anys. Que, bueno, vaig veure a Mila un dia pel carrer i me va convoyar. Me va dir que si volia anar un dia, que estaven mesurant les constants del riu, no? en el projecte que tenim en col·laboració amb la Fundació Limne, que és un poc la custòdia d'aquest tros de riu, no? de tindre cura, de saber com va evolucionant, de si està l'aigua transparent, si n'hi ha l'oxigen, el nitrogen... I aleshores, bueno, me va dir si volia anar, però, bueno, però baixar amb el poalet i... Que érem molt majors els que anàvem. I vam dir, necessitem una persona jove que baixi al riu a agarrar aigua. Sí. I a partir d'ahí, bueno, me va aparèixer superinteressant, no? I me vaig anar involucrant en este tema de les associacions ambientals. La idea que tenia Roser era que les mateixes alumnes que havien estat a l'escola d'oficis continuaren després mantenint tota la feina que havien fet, havien llevat plantes a l'Octones, havien plantat plantes, havien fet un circuit per la muntanyeta que explicara tot el tema de la pedrera, i perquè aquestes persones continuaren, l'associació volia fer que elles foren les cuidadores i al mateix temps se formaren com a guies turístiques. I això és la idea que tenia. D'això, a poc a poc van anar diluint-se, perquè les mateixes persones que havien sigut guies trobaren faena, però sí que continuarem en les visites escolars, perquè elles feien visites escolars que duien xiquets a la muntanyeta i al mateix temps visitaven la casa de xocolata, el xocolatero. O sigui, tot hi havia unes ganes de que et donara a conèixer aquest patrimoni que tenim en Sueca, que és la Montelleta dels Sants, al mateix temps contant tot el tema de l'arròs, i això ho feia l'associació. Nosaltres continuarem i el que hem fet ha sigut col·laborar moltíssim en l'Himne. En l'Himne i en Sea Birdlife. Sea Birdlife també va fer un treball de camp de localitzar les casetes que hi havia per la partida i nosaltres vam participar. També ens vam fer tutors d'un trosset de riu, el que és la sud. La sud de Sueca i aquest trosset, dos vegades a l'any anem i li fem les mesures per veure les constants que té el riu. Vegem la temperatura, vegem els nitrats, tot això, procurem anar un dia, un diumenge, en escolars i al mateix temps que servisca de festa i al mateix temps d'aprenentatge. I també fem un dia de mans al riu. I també plantar arbres. Una vegada el dia de l'arbre, el dia 31 de gener, anem també en una colla de gent, un diumenge, hi ha molts xiquets en els pares, i plantem arbres. Altra cosa, hem anat a netejar la canal. Hem anat a netejar... O sigui, en aquest aspecte sempre estem. Però el que fa falta, per culpa, jo li tira com tots, a la pandèmia. La pandèmia ens serveix d'excusa per tots, que s'ha frenat una miqueta. Nosaltres fem una excursió mensual en bici, això també ho fem, una reunió mensual, que tampoc per la pandèmia ja no l'hem fet, i tot això està pendent.
de tornar-se a recuperar. Una línia important que tenim és la mobilitat sostenible. Hem fet diverses accions. Fem tots els anys el dia sense cotxes, aleshores una bicicleta per sueca. Teníem també una vegada abans de la pandèmia, una vegada al mes, i així també, no, com a massa crítica, fèiem una volta al mes. Amb una temàtica concreta teníem, per exemple, vores carrers de sueca dedicats a les dones. Sí, ho combinàvem amb activitats temàtiques. Que sempre ha sigut en un altre... ha tingut algun motiu. I també excursions en bicicleta. Aleshores, bueno, reivindiquem la bicicleta també, pues, com a mitjà de, bueno, d'oci, de transport, i de, bueno, això és una manera de fer, de passar un dia i de, no, sense contaminar, diguem, sense, no, amb baix impacte ambiental. Una cosa que està molt xula és que tots els anys, i no ho hem deixat de fer, fem una nocturna a la mar, dos nocturnes, el mes de juny i juliol. Excursió nocturna en bicicleta. Que arribes a la mar, nades i després tornem per la nit, que és xulíssima. La partida per la nit és un escàndol d'animaleig. La veritat és que és molt xulo. Sí. Quan no ho has fet mai, la primera vegada que la fas, així que sí. Jo anime tot el món, també, que si a la nocturna, ganes, que està ahí pràcticament. I... la fem el dia de lluna plena. Forme part o no forme part de l'associació, sí, que sí. Se'n vinga a l'excursió. També anem a iniciar un, no, en col·laboració amb l'IMNE, pues bueno, pues un projecte de cura de les tortugues. De control de les que són invasores. De control de les invasores, de vore les autòctones. Aleshores, properament anem ja a començar, i aleshores ahí se col·locaran en uns punts estratègics, no, del riu. Unes xarxes, sí. I s'explicarà, vale, com fer-ho. I són ja unes caixes, i ja unes caixes trampa. I després podem també com fer el seguiment, i sí, que això serà el més important, no sols col·locar-ho, sinó portar-hi aquest seguiment. Sí. I és interessant perquè les gàbies les han fet jovens, en el Casal Jove, que també és interessant, que l'han construït ells, i després el compromís de que aniran i miraran, i també del Club de Piragüisme, que també col·laborarà amb nosaltres. També que estem en col·laboració amb altres associacions d'ací sueca. Estem en el fòrum d'associacions, que la veritat és que és molt xulo i molt, no sé, molt potent, no? Que totes les associacions que estan relacionades amb la salut, no, s'han constituït en un fòrum, i bueno, a partir d'ahí van sorgint sinergies entre unes associacions i altres, col·laboracions, i ahí estem també. El Fòrum d'Associacions per la Salut són 25 associacions, que són molta gent, moltes persones. Tenim una reunió ara on s'ha fet un diagnòstic, s'ha treballat en els tècnics, s'ha treballat en nosaltres, en el fòrum, i anem a arribar a conclusions de fer activitats i de fer coses. Patint una sueca més saludable. Nosaltres som uns privilegiats, som uns privilegiats, de veritat. Tenim un poble relativament tranquil, que el del soroll dels cotxes es podia millorar encara més, si eliminàrem del centre del poble, que podíem recuperar per a jugar en els carrers, que això és l'altra intenció que també té la muntanyeta, recuperar per a jugar en els carrers els xiquets i els iaios, i parlar i sentar, estar assentats tranquil·lament. Llavors, tot això és continuar fent el codolet. Nosaltres també estem no ens cansem. En col·laboració amb el centre de salut, i estem participant en unes jornades per a proposar millores del centre de salut. Aleshores, des de la muntanyeta estem donant també la nostra visió, no? La visió de sostenibilitat i ecologia, no? De fer com podríem fer, per exemple, el centre de salut més verd. No és sols això el projecte este, però clar, nosaltres donem la nostra visió ahí. Estem també col·laborant i estem en contacte amb altres grups ecologistes de la Ribera. Ahí pues, ens unirem en determinat moment per al tema del pont de Fortaleny. Vale, va ser una reivindicació molt important, que la veritat que hem aconseguit, no? Es va aconseguir entre totes les associacions fer força, i la veritat és que s'ha rehabilitat aquest pont,
I ara, bueno... Falta la passarel·la. Ara estem parlant de la passarel·la. Bueno, vam aconseguir la primera fase. La passarel·la en castell. I ara faltarà la segona fase, però bueno, ja s'ha aconseguit que aquest pont es recupere i que és per a vianants i per a ciclistes. I la veritat és que s'utilitza moltíssim. I també, bueno, hi ha un grup també de la Ribera, bueno, que va en col·laboració amb altres associacions tant de la Ribera Alta com de la Ribera Baixa, i se fa una reunió anual i se van proposant, no? accions conjuntes. Estem en actiu, o sigui, nosaltres estem en actiu i no tenim cap problema de fer denúncies immediatament. Foto i passem. El cas que ens fan és un poquet, però bé, nosaltres continuem insistint. El cabal que porta cada vegada és menor. Jukerview sempre està diguent-nos que la sobreexplotació de la manxa, i és aixina, allà la manxa diu, com està tot tan verd? I és que t'entreguen aigua dels aqüífers i, clar, al riu li arriba el mínim. Se reivindica un cabal com cal, però no, i ara volen al mateix temps agarrar l'aigua del Júquer i enviar-la a Almeria. I això, és que això, vamos, hi ha ara una concentració en Antella, que el Júquer Miu mos ha dit, per reivindicar l'altra volta, sempre estem a la mateixa. Pareix que s'havia detingut el que s'enviara des del Caroig i ara ja estem, i s'havia enviat per la Marquesa i ara l'altra volta des de l'Antella. És un continu. Des que està a la guai, continu. I la Montaneta, això també estem, sempre. Alerta, sempre alerta. El que passa per allà, anem també participant i col·laborant en altres col·lectius per a fer força també amb aquestes reivindicacions. Si ens convoquen per temes mediambientals, nosaltres anem. Sí, jo ara mateix vinc de pegar una volteta en bici per la partida, perquè és que a mi em dona això energia i m'alimenta. I en la bicicleta tu veus tot el que està, la brutícia de les sequies. Només eixir de Sueca ja és tot un plàstics, botelles... És una cosa que no s'acaba d'entendre, perquè ahir com arriba? Estàvem comentant-ho, Carmetes i jo. Com arriba aquesta botella ahir? Qui la tira? Perquè el que va a córrer no se l'endú plena i la tira buida. Dius, de litro i mig. Entonces no entenc això. Dius, se tracta de netejar-ho, nosaltres hem fet accions de neteja, però se trauen, per exemple, les sèquies, la de la canal, la de... fatal, la dels arbres, trauen, netegen les sèquies, trauen el plàstic fora, allà damunt, creix la brossa, tenen que netejar els margens, i el que fan és que trituren brossa i plàstic i botelles, perquè estan amagades. Llavors això torna altra volta a la sèquia en manera de microplàstics, que al final arriba a la mar i cada volta tenim més consciència que els peixos tenen microplàstics. Els peixos que ens arriben a la taula a vosaltres. Llavors tan senzill seria com que campanyes se'n fan i les escoles se'n fan. I cada volta més, els xiquets estan més mentalitzats i més conscienciats, però per què arriba aquesta botella? Què podíem fer perquè aquesta botella no arribara a les sèquies? Però una vegada està en la sèquia, si la traguem, no la deixen damunt del marge, perquè no es passa la màquina per triturar la brossa i la torna a tirar a la sèquia. Això és una cosa que no tenim clara. Jo sé que els mateixos llauradors estan farts, perquè els camps de l'arròs ara entra l'aigua i entra el plàstic. I és, de veres, té dol de veure com està. És molt preocupant. Antes ens queixàvem de fitosanitaris, això s'ha controlat. Fitosanitaris pràcticament no en veus. Nosaltres hem anat a replegar-ne i n'han replegat prou, molts anys. Però ara no n'hi ha ni un fitosanitari, això està controlat. Però botelles de litro i mig, és impressionant, de litro i mig. Com arriba aquesta botella? A la sèquia dels arbres i al camí de la canal? És un... Sí, botelles, llaunes... Sí, llaunes de Coca-Cola, de cervesa... Però el que més hi ha, botelles de litro i mig d'aigua. Clar, això en el cotxe passes i no ho veus, però en la bicicleta sí. Clar, quan anem a peu, en bicicleta... I a peu. És un ritme que ens... no? Que ens permet contemplar més la natura, però també contemplar coses que no ens agradaria veure. Sí, i estar ahí, a l'eixida de poble. Un altre tema important és el tema dels arbres en Sueca. Nosaltres vam fer una catalogació i ens han manifestat en compte que tallaren un arbre i que no plantaren en seguida l'avinguda esta, o davant de... que no plantaren en seguida un altre. És una... Sueca té fòbia a l'arbre, fòbia. És una cosa impressionant. De fet,
Mira, la carretera, vosaltres igual no ho heu conegut, però la carretera de Corbera, la carretera de València, la carretera del Perelló, era això. Una ombria, clar, eren plataners i feien una ombria que anaven en carro i acá, a tot, o anaven en tartaneta, i després en bici. La bici les gastava moltíssim per anar al camp i per tot. Clar, què passava? Que al vint del cotxe, l'arbre eixe era el motiu de l'accident del cotxe. Què van fer? Tallar els arbres. Ens hem quedat sense plantaners. Ens queden estos i ens queden els del trosset de proper del cementeri, que són una preciositat perquè són arbres caducifolis que en hivern tens sol i en estiu tens ombra. Entonces, estos arbres els tenim que mimar. A més, són arbres preciosos. Fan uns dibuixos diferents. La sequeta nova n'hi queden tres d'estos, quan això estava ple d'arbres. Entonces, fòbia a l'arbre. Mentalitzar els escolars. Nosaltres fem el dia de la planta de l'arbre. Ara les escoles de Salesianes han anat a plantar ahir en la senda de les vaques. Però i dins de Sueca? Dins de Sueca, la immensa majoria de pobles tenen arbres. Jo agraeix moltíssim quan vaig en bici tindre un carril bici que tinc arbres. És una frescoreta, és que baixa la temperatura. Sí, és molt més agradable. Ixe tema de l'arbre en Sueca, no sé com podíem pa fer ahir força. Ahí estem. Les moreres, l'idoner, aquests arbres són de fulla caducifòlia i tens en hivern sol i en estiu tens una ombra molt agradable. De fet, aquest espai d'ací és el més agradable, eh? Este trosset d'ací. Les reunions del Fòrum d'Associació les fem ací, perquè ací és el millor estar, de fresquet. Perquè la diferència... Tu te fiques ahí, te fiques allà, la diferència de temperatura... Sí, canvia molt. Canvia moltíssim. Si medirem la temperatura que ho hem fet, bueno, que és també pels escolars, la diferència de temperatura que n'hi ha en un lloc baix d'un arbre a estar al sol. El que han ficat Sueca 30 està molt bé, tot. Perquè, a veure, al final, el carril bici, hi ha un lloc que no pots anar perquè no vas a ficar carril bici per tot. Però sí que demanen que els carrils bici que estiguin per lo menos lliures de cotxe, el carril bici. Jo vaig pel carril bici del polígono i els cotxes que van almorzar estan dalt del carril bici. Dic, serà gran el polígono damunt del carril bici. És una mental... No sé, el carril bici... I ja t'he dit que era molt partidari del carril bici, cada volta me dones compte que passi... El tràfic estigui apaciguat, la velocitat deixa de 30, sí, això millor que carrers bici. Però sí que espai sense cotxes, que costa moltíssim. Tot el cas de Sueca, que està en xicotet, sense cotxes, no costa tant. I a mi m'han contestat diferents regidors de diferents legislatures. I on li fiquem aquests cotxes? Dic, ah, tu no tens per què? El propietari es apanyarà, i si no, no te'l compres, no tens a guardar-lo, no te'l compres. Una manera de sensibilitzar o de... d'alguna manera reconèixer és que en comptes que tindres que pagar el gual, que el tingueres gratis perquè te guardes el cotxe dins de ta casa, no estàs deixant-lo al carrer. Això jo sé que és impopular i sé que no es podrà fer en la vida, ja ho he demanat en tots els regidors que hi ha hagut i alcaldes. Però ho podem demanar a la pròxima, també. Que dius, che, tu te guardes el cotxe dins de casa, doncs per lo menos, perquè el gual és que travesses la vorera i potser quan t'arribes tens un cotxe dalt de la vorera. Jo he llevat un cotxe del carrer. Però a mi m'han contestat, no podem llevar els cotxes, i n'han llevat molts, eh? Jo recordo escrits a l'Ajuntament de la Muntanyeta, diguent, els cotxes estan dalt de les voreres, les persones del Carrutxana, van pel mig del carrer, en els xiquets, però això s'ha aconseguit. O sigui, és qüestió de fer el codolet i no cansar-se. Però la Sueca com està, de planeta, és un poble ideal per a la bici. I les elèctriques van de meravella, cada volta hi ha més persones que van en elèctrica i que quan se la compren em diuen a mi, Mila, ja tinc l'elèctrica, com si jo fos venedora d'elèctriques, i dic que va molt bé, cregueu-seu, que va molt bé, com a salut, com a esport, com a estalvi, o sigui que és cos, la tens a amortitzar en 3 o 4 anys. I si volen participar, o sigui que és fàcil. Vosaltres intentem ficar fàcil. Correu electrònic és muntanyeta@gmail.com. Aleshores, poden enviar un correu a la Muntanyeta i amb el seu telèfon... I el Facebook, que tampoc està molt actiu. El Facebook també tenim, però tampoc està molt actiu. Clar, és que això va un poc a temporades, que es dediquen més a unes coses o a unes altres. N'hi ha gent més activa en unes propostes, n'hi ha altra gent que s'involucra en unes altres.